Diguem-li adéu, adéu, tortuga. Adéu. I tot just, quan ha marxat la tortuga, ens ha vingut. Oh, que el coneixeu? Que coneixeu aquest animal? És petitet, aquest és molt gros, però no fa més que això. És la eruga. És una eruga, però és una eruga molt, però que molt poruga. Molt poruga. Però sabeu què? Amb l'ajut de la música sí que surt. Mireu, agafarem la mà, que és la nostra eruga, i la posarem a l'esquena. Amaguem-la. Amaguem-la. Amaguem l'eruga. I quan sentiu la música ja veureu com surt a passejar al damunt de la fulla. Ai, mira com surt, mira quantes erugues per aquí. Mira quantes erugues que tenim. Quantes erugues! El follet està molt content de veure tantes erugues. Mira, li encanten les erugues verdes. Que vingui el pi d'en Xandri. A veure. No l'agafem, Feli, tot deixem que ens toqui. Deixem que ens toqui el mar. Us agrada el mar? Us toca la casa? Us toca la carona? Us agrada? Què vindrà? El teniu? Mirem allà lluny. A veure, veieu alguna cosa? Agafa els prismàtics, si no, no veuràs res. Així. Veus? No, tu no veuràs res si no agafes els prismàtics. Mira, els agafo, Així. Ara, Pauleta. Ara, així. Ah, poder sí que hi ha algú. Què és això? Amb una moneda d'or, pirates, moltes gràcies! Ens heu donat una moneda d'or! Sabeu què farem? Ens l'endurem a casa i tots els nens, quan passi la caixa, deixen-la. Cal anar molt lluny, a buscar uns altres tresors. Fins a les vacances. De la Rubi. Anem a veure si el sabem fer, perquè és superdifícil, Anem a veure si el sabem fer. Mira. I ara l'altre cap allà. Així. I ara una línia recta, oi? I ara un quadradet petitó. I ara com una mena de C. I la ratlleta petitona, oi? Però que bé que sabeu escriure el xinès, qui us ho ha ensenyat? La vostra mestra. Segur? Us ha ensenyat a escriure xinès? Ho heu fet
tan bé. Mireu, necessito una Ruby. Una nena xineta. Qui vol ser la Ruby? El Matí necessitava. Va sempre amb un quimono, esclar, vermell. I mira, traure'm la bata, Ona, si no et sap greu, sí? Perquè si no, no t'hi cabrà. No li ha agradat, no? El Sergi, segur. Sergi. Yo también. Tu també? Vine. Yo también. Yo también. A veure, qui més? Tu també? No, no, però el Catrín. El Josep. Seieu. La Josep. Gemma us aixeca. I tu també? Vine. Catrín, enrere. Seieu, mira. Vine fort, vine fort. Catrín, Vine fort. Mira les flames. Mira com s'encén el foc. La claror del foc, visca s'escalfor. Visca la claror del foc, visca s'escalfor. I ara està en l'aire, mira. Foc, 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 juliu, crema, crema, engranyari. Foc, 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 juliu, alegra'ns la nit. Oh, quines flames. Mira, se'n fan petites, es queden en brases. I les deixem aquí al davant de la Ruby perquè s'han quedat just les brases que escalfen molt i que ens poden... Oh, que bé! El foc, les manetes. Ai, així sí que va bé, oi? S'escalfen les mans. M'ajudeu amb la música, que així ja la Ruby podrà treballar una mica. Un momentet que la saludaré. I aquella manera tan elegant. Els drets. Ruby, et diem adéu. Vinga. Les mans juntetes. Estem. Molt bé. I li traiem el quimono. Oh, que balla, ma! Molt bé, Josep.